D'entre totes les lletres de l'alfabet súpers, n'he escollit 15. I aquesta n'és una, la L, multiplicada per 2. L multiplicada per 2, de, per exemple, lleig. Quina paraula tan horrible, oi, Tomàtic? Sí, i a tu et queda força bé, lleig. Hola, Tomàtic. Em dic Alicia Carballo i el meu número de súper és el 585.117 i soc nova en el Club Súper 3. M'agradaria veure alguna festa dels súpers. Gràcies i adeu. Quina emoció, súper! Els meus companys de programa sortiran a les meves imatges. Tremolo d'emoció, com en Pinky, quan porta un cistellet ple de panellets de mantega a l'àvia. Tomàtic, em dic Rafael i el meu número de súper és 585203 i m'agradaria veure el planeta Neptú. Gràcies, Tomàtic. Adeu. Quin és el planeta que hi ha més a prop del Sol? Neptú. Quin és el planeta més verdós? Neptú. Quin és el planeta que té els anells més ben posats? Neptú, Neptú, Neptú. I qui era el déu de l'aigua a l'imperi romà? Neptú. Neptú, ets massa. Doncs jo he pensat una paraula que comença amb el so d'una doble L. Quina au? Friso per saber-la. Llamp! Llamp? Sí, com aquest d'aquí. Et queda força bé. Ai, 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 Súper, amb el carnet del Súper 3 pots viatjar per tot el món en un dia. Petri, sí, una supervolta amb Petri Tren. Per Centre Europa, Suïssa, els Països Baixos i el Far West. Afanya't i recull el teu bitllet que el tren s'espera a l'estació. Ah, i prepara't per superar les inclemències del temps. Petrifax, deixa estar la Petrimaleta i agafa el Petri Carnet. Súper, amb el carnet i el màgic BCN t'espera un viatge ple de sorpreses. Petri, sí!